Menja bé, menja com a casa. Restaurant Matadero. Alcanar ha sigut el municipi de les Terres de l'Ebre més afectat per la Dana. Com ja va passar el 2021, el model urbanístic de la població no ha pogut pal·liar la força de l'aigua i el despreniment d'alguns barrancs, malmetent així molts punts del municipi. Aquest problema preocupa la població i el seu alcalde, Joan Roig, que ha vist que en 6 anys s'han produït 3 grans aiguats i fins al moment no s'ha pogut revertir la situació. Així ho ha manifestat durant una entrevista a Catalunya Ràdio. Entenc que també la solució del problema no és fàcil. Estem parlant de plans urbanístics de fa molt de temps i que han desenvolupat, diguem-ne, una població relativament gran de 10.000 habitants durant molts anys de forma, jo diria que descontrolada, no? Sense criteris a nivell meteorològic prou rigorosos per evitar aquestes catàstrofes, i ara pues, tot això haurem d'estudiar com ho podem revertir. Entenc que no és fàcil la solució, però, si més no, s'ha d'estudiar i, evidentment, actuar. I hem de passar ja de la fase d'estudi ràpidament per a passar ja a la fase d'actuació. Les conseqüències no són únicament estructurals. A nivell econòmic, la població canareva es troba en grans problemes que aquests aiguats encara han accentuat més. Per exemple, Roig ha apuntat que es troben fent obres al Camí dels Castellans pels aiguats del 2021 i aquesta nova dana ha destruït el que s'havia començat a recuperar de la zona. En els recursos propis no podem anar tot, és impossible, és impossible. De fet, estàvem fent obres ara al Camí dels Castellans, que són infraestructures danyades pels aiguats del 2021, i els aiguats d'avui el que han fet ha sigut malmetre totes les obres que havíem fet, per tant, tornem una altra vegada, plou sobre mullat, i haurem d'avaluar a veure quina repercussió a nivell econòmic i material, en definitiva, ha tingut estos aiguats. No? En la mateixa emissora, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha apuntat que fenòmens com el d'aquest diumenge obliguen a fer una reflexió també en l'àmbit urbanístic. Però cal ser conscients que són zones on viu molta gent, ha precisat. També sent conscients que doncs, allà hi viu gent i que, per tant, doncs, s'ha de fer en col·laboració, doncs, en coordinació amb tothom i posant mesures i posant prevenció i, sobretot, anticipació. Em sembla que el més important per garantir la seguretat és l'anticipació, preveure que això pot passar, ja tenir les dotacions preparades i actuar doncs, amb la màxima energia.